Soc la Dolors Nieto del Museu, treballo al Museu de Badalona, soc el cap de... He estat al darrere d'aquesta exposició de retrats que tenim ara, i l'exposició, que espero que la vingueu a veure ara que ja es pot, l'hem tinguda molt temps aquí hivernant, té algun detallet que ens, ha, bueno, que ens ho hem passat molt bé a l'hora fent-ho i a l'hora descobrint-ho. I el que volem fer és explicar-vos, entre cometes, una anècdota d'aquests dos quadres. L'anècdota és, fixeu-vos aquí al costat, que està signat. I posa, no, bueno, perdoneu, el quadre és del Santiago Amat Costa, un indiano, un badaloní indiano, ric, que va arribar, que després va ser, quan va tornar, també va arribar a ser alcalde, és un bon benefactor, gràcies a ell va ser un benefactor de la ciutat, i la seva esposa, l'Eulàlia Planes Planes. El tema és, està assignada tots dos, fa molt temps que estan aquests quadres aquí, i els assigna Napoleón, fotògrafo, Vázquez, pintor. Ostres, curiositat, dues persones, un fotògraf i un pintor. Bé, els dos són la mateixa situació, i això que és una cosa que encara es fa ara, però que ens ha cridat la curiositat perquè de fet no n'hi ha cap altre que el tinguem així. Napoleón és un dels... Napoleón era un taller de fotografia a Barcelona que va començar al segle XIX i que va acabar als anys 1966, més o menys, i han passat tres generacions, però eren fotògrafs i realment van tenir molt de prestigi. Què van fent aquí? Una de les coses que es feia, estem parlant de la segona meitat del segle XIX, una de les coses que feien i que oferien era un retrat a partir d'una fotografia, un retrat a l'oli a partir d'una fotografia. I aquests són dos casos, i per això, tant un com l'altre, estan pintats, ai, signats, perdó, per Napoleón, perquè la base de la fotografia és del Napoleón, que s'havia de fer ben feta, i a sobre, a l'oli, ha pintat el Vázquez. Que el Vázquez, que es diu Carlos Vázquez Úbeda, ja el coneixíem al museu, perquè quan vam fer l'exposició de llaunes d'abans, te'n recordes, una de les llaunes que havia fet G.D. Andrés, que l'havia litografiat G.D. Andrés, és d'aquest pintor o d'aquest artista, que és el Carlos Vázquez. Un cas curiós, no és exactament igual, però de fet és el mateix, és aquest oli, aquest retrat a l'oli del Francesc d'Assís Guixeres, el Guixeres del carrer Guixeres, que també va ser alcalde i també va estar treballant molt per la ciutat. Fixeu-vos, en aquest cas, ho signa Napoleón e Hijo. Aquí no hi ha cap pintor. Ja no és Napoleón només, és Napoleón e Hijo. És un quadre que es fa més tard. De fet, és un oli que l'Ajuntament encarrega quan s'ha mort el Francesc d'Assís Guixeres. I què fan? A partir d'una fotografia, que ara us explico perquè, de fet, la raó de dir-ho és aquesta, pinten aquest quadre a l'oli. I el curiós és que fa cosa de 5 anys, familiars dels Guixeres, que havien tingut una empresa tèxtil on ara és la plaça de la Vila Romana, ens van donar una fotografia emmarcada que és exactament aquesta, firmada pels Napoleón, però la fotografia. No l'hem posat aquí perquè no era el fet, vull dir, aquí estàvem parlant de retrats pintats, però és ben curiós que tenim la mateixa fotografia pintada i la fotografia feta amb procediment fotogràfic i tot. I és el mateix que hem explicat abans. A partir d'una fotografia es feia un retrat a l'oli, això era una cosa habitual al segle XIX, però de fet es veu que ara també hi ha alguna gent que també ho està fent, vull dir que no deixem de fer coses similars, encara que amb característiques o amb tècniques diferents.